Bé, moltes gràcies per venir en el Vermut de Contes. Alhora jo dono les gràcies també en el Riu de Contes, a l'organització, que m'ha permès, o em permet, presentar oficialment un llibre nou. O sigui, fem la presentació oficial del meu primer llibre. Ja us explico d'on ve. Això no és que sigui un conte fantàstic, sinó que és una realitat. Llavors, el que passa és que de les tragèdies, de vegades d'allò, de les crisis més fortes, en sorgeix una manera de poder mirar el món o el propi entorn diferent del que normalment havíem mirat. I aquesta és la història d'una crisi, d'una tragèdia. Ara estem en una espècie de crisi, ens diuen tots, i tragèdia, tots més o menys estem voltant, però jo crec i confio que és com una manera d'entrar més al fons i poder mirar les coses diferent de tal com les havíem vist. Aquest és un llibre que fa 30 anys que jo explico el conte. Si era el 18 de juliol de l'any 1981. Per tant, el 18 de juliol d'aquest any celebrem el 30 aniversari, ja ha passat, però va sortir el llibre el 18 de juliol, precisament per poder fer aquest 30 aniversari. Vosaltres sabeu que el 18 de juliol era una data molt especial, i per als més antics, cobràvem doble, però era perquè, esclar, era la celebració del alzamiento nacional, quan Franco se levantó contra la república. I va permetre fer allò que ens ha passat a nosaltres, els que fa més temps que hi vivim, i que ha costat molt poder anar renaixent. El 18 de juliol és un dia molt especial. I aquesta nit del 18 de juliol és la nit que em va passar aquesta tragèdia. La tragèdia que la Carme Soler l'ha il·lustrada en el llibre i ha fet, és un tipus de llibre especial, que és com poder trobar la pròpia història un mateix, però és explicant una història, la nostra història, la història de la llibreria Robafaves, de la qual vam formar i vam crear l'any 1975. També amb aquesta idea d'intentar que a través dels llibres, a través de la literatura, a través dels contes, cada us trobés a si mateix i pogués mirar el món d'una altra manera. Per tant, us explico, us ensenyo el llibre, us explico. Ah, com que sóc llibreter, si el voleu comprar, el trobareu a la parada després, si us agrada. Va ser la nit del 18 de juliol. Plovia, al Maresme plovia, una d'aquestes pluges que fan de tempestes d'estiu. Ja sabeu que el Maresme, que és aquesta comarca que està entre la muntanya i el mar, quan plou, l'aigua baixa de les muntanyes i passa pels torrents fins al mar. Doncs bé, nosaltres teníem la llibreria muntada en el carrer Santa Teresa, seguit del torrent. I és clar, aquella nit va ploure de tal manera que l'aigua va baixar pel torrent i pel carrer Santa Teresa, fins a arribar al mar. I al matí vaig entrar a la llibreria, feia sol com avui, i vaig obrir la porta. Era una porta aquelles de ferro que ens havien pintat en el ferro libreros asesinos, perquè en aquell moment els llibreters eren perillosos, perquè pensava el règim i algunes persones que ajudàvem a pensar, i això estava prohibit, pensar pròpiament. Però bé, vaig aixecar la porta i vaig entrar dintre la llibreria, xaf, xaf, oh! Ha entrat aigua a la llibreria. No ens vam descuidar de posar aquelles fustes que allà en el Maresme i a Mataró sobretot posem per davant de la porta perquè si l'aigua passa en avall no entri dintre. Doncs bé, no l'havíem posat. Tot el terra estava ple d'aigua. Vaig intentar encendre els llums. Xau, els fusibles van fondre. Una humitat m'estava arribant de tot arreu perquè fos com estava i aquella humitat em vaig espantar moltíssim. I a mesura que anava entrant, a poc, i anava mullant, perquè feia pendent cap avall, anava mullant els peus, anava també mullant-me el cap, tot el sobre, tota la roba, perquè el cel ras estava xop. Nosaltres havíem muntat la llibreria amb una antiga bodega, Casa Gualba, deien. Doncs bé, vam muntar un cel ras perquè les vigues quedessin amagades i vam deixar un forat perquè respiressin. Es va embussar el desaigua. I per aquell forat es va colar l'aigua a tot el cel ras i durant tota la nit va ploure dins la llibreria. Us imagineu com estaven els llibres? Els llibreters posem els llibres a les taules perquè la gent s'enamori, els miri i faci, i a les estanteries els llibres estaven xops, molls, cargolats, enganxats. Oh. Era un desastre, no hi havia manera, perquè és que a més dels llibres que teníem a l'estanteria,
anava passant l'aigua de l'un a l'altre i treia un llibre i estava totalment xop, enganxat. Em vaig espantar molt. Qui és que compra llibres molls? I si no podíem vendre llibres molls era la ruïna. Ah, vaig caure a terra. Les cames em van fer figa, mullant-me el cul per terra, sobre aquella aigua. I quan vaig estar a terra, em vaig adonar que damunt l'aigua estaven nedant unes coses negres, com si fossin formigues, aranyes, mosques. Jo ja sé que si no s'enteja bé una biblioteca es poden fer molts d'aquests petits insectes, però n'hi havia tants, em vaig agafar un grapat. Ah, si són lletres! D'on t'han sortit tantes lletres? I vaig començar a mirar tots els llibres i a obrir-los un a un i passar les pàgines una i l'altra i l'altra. Es havien desenganxat les lletres dels llibres. Clar, amb aquesta aigua, amb aquest dia, aquesta nit tan especial, no m'estranyava. Però i ara què fem? Bueno, fins aquí no havia problema, es tractava únicament d'agafar les lletres i tornar-les a posar entre els llibres. Però amb quin ordre? Com havien d'anar? Mireu, els llibreters dels llibres, sabem el que fan. Sabem el tacte que tenen. Fins i tot pel tipus de paper i pel color podem deduir el gust, però el que diuen no, perquè en aquest moment nosaltres en rebem 85 cada dia, de promig, 21.000 a l'any, diferents. És impossible que sapiguéssim el que diuen tots els llibres, i si no, com podíem tornar a col·locar les lletres a dintre perquè diguessin el mateix? Ens vam reunir tots, en assemblea. Bé, nosaltres tenim una cooperativa de treball i sempre les decisions les prenem en assemblea i vam començar a discutir això i podem fer això i aquesta altra fins que ens vam posar d'acord amb una idea. Ja està, ens vam posar a pescar lletres. A pescar lletres amb totes les coses que us podeu arribar a imaginar. Alguns amb xarxa, els altres amb coladors, els altres pescaven les lletres majúscules amb canya. Bé, la qüestió és que vam estar pescant totes les lletres i les vam posar a estendre el sol l'endemà perquè ja feia sol, era el juliol. I els llibres també, els vam estendre amb agulles a estendre i amb secadors anàvem secant. Vam estar 3 dies treballant per deixar altra vegada la llibreria a punt. I els 3 dies vam obrir la llibreria. La gent en aquell moment anàvem tots peluts i barbuts, eren molt progres, esclar, entraven, què hauran fet ara aquesta gent, perquè s'estranyaven, sabia que ens havíem inundat. Però de seguida, quan entraven a la llibreria, llegien els cartells que havíem col·locat, uns cartells així grossos, com aquests que hi ha als grans supermercats. Ei! S'envien, de seguida venien cap al taulell i deien, jo en vull un, jo un altre, jo també, perquè els cartells venien a dir alguna cosa així, si no recordo malament, com sigui vostè autor del seu propi llibre. Per cada llibre de pàgines blanques li regalem 1/2 quilo de lletres negres. La seva feina està en posar-les a dins. Varen fer un pack. I el que fèiem era, veníem un llibre de pàgines blanques amb 1/2 quilo de lletres negres. I la gent agafava els llibres. Agafava els llibres i amb les lletres les anava ordenant. I anava fent i escrivint paraules que parlaven de les seves imatges, de les seves fantasies, de les seves il·lusions, dels seus desitjos, d'allò que li hagués agradat que la vida li hagués portat i d'allò altre que li hagués agradat que mai la vida li hagués portat. En realitat el que estaven fent cada un dels lectors era fent el seu propi llibre. Varen vendre tots els llibres, perquè amb aquella aigua encara vam agafar més llibres d'aquests guies que no guien, o llibres de text aquests tan raros, els que no ens agradaven, els tiràvem a dintre, i anàvem fent quilos de lletres i llibres blancs. Ens vam fer rics. I vam muntar una altra llibreria, en un lloc i en un carrer que es diu el Carrer Nou, on no baixa mai aigua. I a més, l'hem assegurat contra qualsevol tipus d'inundació. Però sabeu, la riquesa més gran que vàrem tenir és que vam aprendre una cosa importantíssima, que cada lector en els llibres hi busca la seva pròpia història.